L'1 d'octubre, a Catalunya, vam sortir als carrers per defensar el nostre dret a vot, fent una de les demostracions més grans de força col·lectiva dels últims temps. L'1 d'octubre, tot i portar 24 anys aquí, no vaig poder decidir el futur del nostre país. L'1 d'octubre moltes dones no van poder estar al capdavant de la defensa a causa del paper social que ens relega com a cuidadores y per la força física y psicológica que suposadament no tenim. El 1 de octubre me sentí incomprendido cuando mis amigos y familiares no entendían lo que estaba viviendo a causa de la desinformación de los medios de comunicación españols. L'1 d'octubre, mentre s'aplaudien els Mossos d'Esquadra, moltes recordaven les brutals càrregues policials que aquest cos ha exercit sobre el nostre poble. Estem guanyant, però m'espanta. M'espanta veure com gran part del poble mira els polítics com els únics salvadors, quan nosaltres vam rebre els cops. Hem guanyat si acabem amb el racisme social i institucional. Si luchamos para que los medios de comunicación públicos sirvan a muchos y no a los intereses de unos pocos. Si aconseguim acabar amb l'estructura patriarcal i el masclisme que impera a la nostra societat. Si no oblidem els abusos d'autoritat donats en el passat. El moment històric que estem vivint ens ha demostrat que nosaltres, el poble i la mobilització popular, tenim la capacitat d'autodeterminar-nos. Fem-ho en tots els aspectes.